general y en algunos casos puntuales en cada momento. Como colofón, pues se ha escogido un tema de reciente actualidad y que afecta pues, a una gran parte, si no a casi todos, de los habitantes de Oliva por su idiosincrasia, ya que la mayor parte del segmento de la población está compuesta por agricultores y pequeños comercios, y se refiere al tema fiscal de los módulos. En este caso, el conferenciante es persona conocida por todos. En fin, y poquito diremos de él. Diremos que desde hace más de 40 años es una persona comprometida, no solamente de palabras, sino de obra y con corazón, en muchísimos temas y actividades relacionadas con Oliva. Como cosas pues, más breves diríamos que ha sido en otros tiempos delegado del Frente de Juventudes, también teniente de alcalde en la anterior corporación, fundador del UTT de Oliva y otras muchas actividades. Pero bueno, este tema, el tema de módulos hacía falta la figura de un profesional, y en este caso coincide que aquí tenemos un profesional como la copa de un pino para hablar de este tema, dado que en su profesión de gestor administrativo y asesor fiscal especializado en este tipo de temas, además miembro colegiado del Gabinete de Asesores Fiscales de Valencia y colaborador en los borradores de los proyectos de ley de la Consellería de Hacienda, pues es como siempre un primer espada para poder hablar sobre el tema de hoy, que es los módulos. Y según dicen en algunos países sudamericanos, el negocio con los argentinos se hace comprándolos por lo que valen y vendiéndolos por lo que aparezcan. En el caso de hoy, el conferenciante, mal estaría comprarlo porque posiblemente no tenga precio. Y sin nada más, con ustedes, don Ramón Medina. Salvo que n'hi ha una persona que diga que no entén el valencià, jo preferís que fem una taula valencià, puesto que és la llengua que normalment tots parlem i nos entenem d'una manera més fàcil. Vull començar a donar gràcies a Salvador per la presentació que ha fet, però encara que sigui en primer lugar, en realitat en primer lugar el que jo volia donar les gràcies és a tots els conferenciants o ponents en totes les aules culturals que aquí en este sector, que estic verdaderament orgullós d'elles i des de luego d'ells. Avui crec jo que tanca el ciclo de les conferències que ha fet esta entidad mentre jo soy president, i dic això perquè no passa res, el pròxim mes d'enero es faran noves eleccions a la junta directiva del centro IMC. Como quiera que no te representarme, lo lógico es que acabe esa fecha. El meu obligat a fer esta sala que per oportunitat i per lo interessant del tema l'ha feta una miqueta latirent, perquè al compromís a moltes persones para que vingueren així a fer les xaules culturals. Se m'han fet perquè vostès ho sàpiguen, no sé lo que va a la junta directiva, pero sería muy interesante continuar en estos temas, en estas charlas. No hay más de cosas, van a hacer obligacions fiscals per allà, i si usted també creí, van a començar i quasi creí anem a acabar. Després vaig dir que temes i problemes d'Oliva. No vaig dir que són les conferenciants, per no deixar-me algú no dir algun mal. A continuació va fer l'ensenyança d'Oliva i després va fer la Sanitat Catalana. El año 93, el va hacer les xaules de la Comunitat de Valencià, el futur de l'agricultura, l'objecció de consciència i el CITA. I el 94, l'agricultura en el context internacional, GATT, anàlisis i perspectives de la transició, un problema comunitat valenciana, la caiguda dels imperis segons la història, el turisme a Espanya i la seguretat particular del turisme en Oliva, i avui ens trobem en mòduls que afecten molt principalment a llavors. I el promotor crec que s'afecta relativament bé. O sigui, crec que la gent en general, en quant als mòduls, pues, s'ha acceptat d'una manera molt
que en realitat no tenen. Poden ser els majors, poden ser els menors, però no són els beneficis reals. O sigui, ens comencem a dir que són injustos, sempre, en tots els casos. Li ve molt bé a la persona que guanya més diners que a Hacienda i aplica els mòduls, però li ve molt mal a la persona que per algunes circumstàncies no aconseguís alcançar el benefici que Hacienda li aplica perquè tingui que pagar els mòduls i per tant està pagant sobre unes quantitats que no guanya. Independentment d'això, n'hi ha els mòduls que són voluntaris, especialment per a l'OIVA, i els mòduls que són obligatoris, però obligatoris entre comilles. I dic entre comilles perquè Hacienda nos dona una relació de totes les empreses o activitats que a partir d'ara estan en mòduls. Però totes les empreses perfectament poden optar per anar-se'n a l'estimació directa, con lo qual significa que tot el guany menys tots els gastos que tenen són els beneficis reals i sobre ells paguen. Aquí tinguem un parell d'inconvenients per ara. Quins són els inconvenients? En primer lloc, que Hacienda nos amenaça en que tots aquells que no accepten els mòduls es farà una inspecció. I no és una amenaça, és una pràctica real que Hacienda ja va portar a cap en moltes ocasions i per tant sabem que no és una amenaça en vano, sinó que de hecho està practicant-la, con lo qual a les petites empreses les pot parlar del llavors té menys que parlar. A les petites empreses l'obliga a anar de nou perquè si va a la formació directa de costos. En primer lloc, té que buscar una comptabilitat en el laboratori del govern en la problemàtica que tots nosaltres, puesto que la majoria de la gent nosaltres se va tenir que buscar un professional i gastar-se els diners pagant-li a aquest professional, con lo qual ja es comença a agravar-li la seva economia. En segon lloc, el que havíem dit, immediatament demana la denúncia dels mòduls, immediatament, no tardarà massa temps, tindrà una inspecció d'Hacienda. Aquella persona que anterior a aquesta fecha el tinguera tot molt clar, no tindria problema en anar en estimació directa. Jo vaig en estimació directa, Hacienda que tinga tot el que vulga, el que jo porta a partir d'aquesta fecha, que està molt ben bé, i per tant, indiscutiblement, no em preocupa que Hacienda tinga una amenaça. Però això no és el cas de tots. Portem 3 anys en mòduls. Hacienda va dir que no faria inspeccions als que estaven en mòduls. I ho vaig dir la premsa, la ràdio, la televisió, i ho va dir tot el món, i nosaltres, persones de bona voluntat, tots no se'n van creure. Doncs no és veritat. Hacienda ja està fent inspeccions a les persones que van en mòduls. I inclús en la República Poquet anirem entrant en matèria en tots aquestes coses. I bé, entonces, què passa? Mòduls o estimació directa? Mòduls són injustos, sabem que si ho portem bé no tenim per què tindre ninguna preocupació d'Hacienda, ninguna. Jo ho porto bé, que tinc una bona de papers totes les voltes que vulguin, però si antes d'això, antes de 3 anys dels mòduls, jo anava, per exemple, en coeficients, els llibres comptables podien ser els més beneficients que altra cosa, deduïen algunes partides, moltes partides, que Hacienda nos diu taxativament que en coeficients no es podien deduir, i una cosa tan senzilla com és el telèfon de l'activitat d'un que té muntat a l'autodia o té una bona silla, no podia deduir-se el cas d'un telèfon, no podia deduir-se entre altres coses la factura de l'assessor fiscal, el qual és una verdadera realitat de absurdo, però així no hauria la disposició i no està nosaltres no fent cas perquè considerem que si haguéssim aplicat a un contenciós administratiu
Aquestes premisses, una cosa que volia dir i no ha dit és que a mi m'agradaria que més que sigui una conferència llarga de sana o noble, jo donaré les idees i vostès després de tota la realitat de poden preguntar en el que vulguin. Agrairia que no foren preguntes personals, sinó preguntes generals. Les preguntes personals estic dispost a contestar-les quan acabi la xarxa. Si algú té alguna duda, alguna cosa personal, i a tiempo podéis comentar sense cobrar i sense rellenar que no sigui el meu, a donar-li totes les explicacions necessàries en l'oficina. Però les preguntes d'avui m'agradaria que foren de tipus global, general, i no personalitzen, perquè si algú pregunta, escolta, jo què tinc que pagar? Que ho puc traure exclusivament, però tots els altres tenen que estar esperant-se a que jo li digui a aquest bon senyor el que jo sé. Lo del món, jo digui que fa 3 anys que això funciona, hi havia una sèrie d'empreses que ja estaven incluïdes en el món. I entonces, per l'any 95, han entrat més altres empreses o activitats que vaig a procurar dir-les per damunt, que hasta ara no estan. Carpinteria metàl·lica, confecció en sèrie de prendre vestit, indústria del moble de la madera, empreses de texto i màquina, producció completa, totes aquestes són les noves paraules que diuen que tenen que entrar. Consolidació i preparació de terrenos, de comissions, instal·lació de barandallos, revestiment, solat i pavimentació, pintures, treballs, construcció també sí, pintures, treballs, llessos, escaiolos, edifici auxiliar, tot i això són les noves. No vaig a dir les d'elles que ja les saben el que té molt. Preparació d'articles d'activitats habituals per comerciants minoristes, comerç per menors de materials de construcció, de saneament, comerç per menors d'accessoris, comerç per menors de totes les coses de maquinària, obra, cocina, comerç per menors de cobertes, barrios, portatges, etc. Comerciants minoristes matriculats en etiquetes de 659 per servicis de recogida de negativos y otros materiales fotográficos, servicios de kioscos, cajones, barracas, otros locales análogos, de chocolatería y heladería, traen los bars, servicios de hospedaje en hotel apartamento, reparación de calzado, reparación de otros bienes de consumo, reparación de maquinaria, otras reparación, enseñanza y conducción, actividades de enseñanza, mecanografía, escuelas técnicas, títulos de estudios en seco, servicio al menor de venta en ambulancia, de la medicina para que no se aguarín, las industrias, que no te establimenten. Pero tanto estos que van del mercat, básicamente, donde sigan igual, también entren en módulos. El módulo parece que es la cosa más sencilla del mundo. Y en algunos casos no es. Pero en algunos casos verdaderamente son conflictivos. Nos deben la obligación de votar libres contables. No tienen que votar libres contables. Sin embargo, nos lleven una serie de obligaciones que son las que después farán que tengan inspecciones de Hacienda. Como aquí, sencillos. Els bars, els comerciants, els que venen els comerços o per menor, que venen al públic en general, tots tenen l'obligació de fer factures o tíquets. O sigui, que la disposició que sigui sobre les factures, que vaig ser en su dia sobre les factures, no estan eximides per l'assumpte mòduls. I això crec que és una cosa molt important per vostès. Vaig incidir en això perquè vostès sàpiguen perfectament aquest temps. Val més pedir que van entrar i si previnguem indiscutiblement que després cada una inspecció que realment quan estan en la inspecció per rebre les que sempre és grave. Diu, los empresarios y profesionales están obligados a pedir y entregar facturas por cada una de las operaciones que realicen y a conservar copia o matriz de la misma, incluso en los casos calificados como autoconsumo. O sea, incluso en los casos clasificados como autoconsumo. O sea que usted tiene una botelleta, de la botelleta, sacar la cuadra de botelleta y también usted calificar
bé, entre altres coses diu, vaig anar a passar a votar que las operaciones que a continuación se describen en las facturas podrán ser sustituidas por talonarios de valores numerados en sus defectos tickets expedidos por máquinas registradoras. Hacienda, desde que tenim els modos, ja no pareix que no és clave. Pareix que no és clave. La meva interpretació està donant un marge de confiança a la gent perquè es confien. I d'aquí 1, 2, 3 anys anirà a les empreses i a totes aquelles que no tinguin tickets es farà pràctica. I què passa amb això? Pues per cada ticket, o sigui que imaginem que és una persona que va al seu comerç i s'ha comprat un quilo de taronges, si vostè, clar, li ha cobrat i no li ha donat ticket, que lo normal és la pràctica. Però li pot posar una multa de 1.000 a 150.000 pesos per cada ticket, sense ningú lugar a dubtes. Això, si multipliquen per la quantitat de tickets que vostès devien fer, inclús els barbers, ja que tinc una de nova escala, que tampoc es fa, resulta que si multiplicares aquestes multes només a 1.300 serien verdaderes barbaritats. També hi ha un detall que diu que no poden ser les actes superiors. Totes les actes de tots els tickets que diu la inspecció no poden ser superiors al 5% dels ingressos bruts de l'empresa. Significa que una empresa que tingui 10.300.000 d'ingressos pues no pot ser superior al 5%, encara que hagi de fer 5.000 tickets, o sigui, abans de deixar d'emitir 5.000 tickets i volien posar una quantitat superior, no podrien posar-los més que el 5% i sobre el que serien 500.000. Però bueno, serien 500.000 pessetes que se l'anirien del seu butxaca a favor del tresor públic i crec que ningú de tots que serien vostès massa contents de pagar això. I jo m'agradaria dir que si n'hi ha molts comerciants que continuen sense fer tickets. Per què més aprofiten els tickets i per què més aprofiten les factures? Per què aprofiten les factures en IVA? Per què aprofiten les factures sense IVA? Pues que vaig en molt, jo em compre tota la mercancia en negre i si han de fer la mercancia que siga que tinc que pagar al fabricant o al comerç permanent, me'l guanyo de totes maneres, vaig en molts, tinc que pagar el mateix. Pues no és veritat. Mira, però no és veritat. No és veritat perquè la inspecció de Hacienda va a les empreses i es exigeix una norma legal que tenen tots els que van al món i és tindre per trimestres cosidents sense llibres i sense res, però tindre per trimestres cosidents totes les factures pagades i totes les factures emitides més tots els tickets perquè hi ha persona que no necessita fer factures però sí necessita fer tickets i això va què? Pues per una raó molt senzilla. Tant si vostè guanya més com si guanya menys de lo que diuen els modos està en su perfecto derecho es blanc y es legal. O sea que una persona que segons els modos guanya 2.500.000 però la realitat està la gent sí. I aquests 2.500.000 de diferència són totalment legals. Però això té que poder demostrar. Sempre que pugui demostrar que aquests ingressos són de l'activitat. Perquè perfectament jo puc dir una botigueta de dedicar-me a vendre droga, guanyar-me un diners i plantejar-lo en el nou. Jo tinc que tenir unes factures de compra. I en aquestes factures de compra que diu que jo he comprat 3 milions o 2 milions, pues que siguin, del gènere que jo veig, que s'ha multiplicat en el coeficient de beneficis que jo li pose i ha fet 5 o 6 milions de pessetes, però al mateix temps que els tickets, que a més és obligatori que es tinguen, que acrediten que jo aquests 6 milions de pessetes han vingut de l'activitat. No són d'una altra activitat. Perquè en el moment que jo tinc les factures de compra o que apuntar en negre, en vez de justificar que tinc 3 milions de compres, tinc 1 milió de compres.
vostè està aplicant-li al 2, al docent, al 3% sobre la mercancia que compra. I just altres diners, indiscutiblement, no són de la seva activitat que vostè no us demostra. És un increment de patrimoni no justificat i vaig a pedir a vostè un acte i a pagar aquests diners que en veritat són de l'activitat i són legals, però que s'han convertit vostè mateix en il·legal al no haver comptat les factures en IVA i haver-les guardat. I al moment que vostè és un ticket i haver guardat els dos dels tickets perquè quan vinga la infecció de dos anys no, mire, hay un límit. Punto. I en aquest cas, pues tot aniria sobre l'ales. Però a la conseqüència que ningú complim les nostres obligacions fiscals perquè estem molt tranquils i perquè molts no fan res i el que estan molts no està solucionant no és veritat, els molts no estan solucionant. Bueno, estava dient, i ho dic, i ho repetim, que encara que els molts siguin obligatoris, són obligatoris entre comillas. Hasta el dia 31 de diciembre tenemos un mes de temps para renunciar a módulos si volen i anar a l'estimació directa. Els mòduls coneixedors són 4 en la immensa majoria de casos. Però n'hi ha altres casos que estan complicats. En què? Bueno, molt senzill. En arreglo conforme la llei, diu que jo tinc que pagar en funció als mòduls que tinga. I en aquests mòduls que es declara jo, en un llibre són testics que han vingut els agents tributaris en guany diverses voltes a quasi totes les botigues, a la pàtria, a quasi totes les botigues del poble, per veure si els mòduls que estan aplicant són els correctes. I hem de dir una cosa, que és el cavall de batalla, per això estem els assessors o gestors, per a discutir la agenda, el que passa que moltes voltes entrarem al problema de l'altre en un contenciós administratiu, perquè, per exemple, la agenda nos diu que els mòduls s'han de pagar en els pagos estacionals complets. O sigui, que si jo tinc una activitat en la plaça del mercat en un any 2021, on estic treballant 4 dies a la setmana i 4 hores durant cada dia, resulta que al cap de l'any jo no estic treballant les 1.800 hores, que seria un mòdul complet. Les hores de treball, el mòdul complet en quant al rendiment de treball de les persones treballadores són els reunits a 1.800 hores com a mínim. Sin embargo, les altres coses que s'han de mòdul no estem parlant d'hores, estem parlant de dies d'utilització. I això seria molt discutible i aleshores podríem estar molt de rato que no és breve perquè vostès em puguin preguntar. Pues muy bien. Entonces resulta que yo voy al mercado de 4 horas al día, 4 horas a la semana y el meu módulo de 1.800 horas me s'ha convertit en 1.200 horas, no tinc que pagar un módulo de un autónomo, tinc que pagar la part proporcional. Bueno, però això és que no. I no dic així, perquè el problema és no estan en la crisi del Ministeri, sinó els funcionaris que estan a les distintes agències tributàries. Nos diuen que tributen per al mòdul sencer i que regularitzen la situació quan passa la declaració de tot l'any juny, amb la qual jo estic pagant molt més del que guanyi durant tot l'any perquè a mi em tornen els diners no a l'any seguint, sinó al final de l'any seguint o al principi de l'any. Continuem, tinguem problemes, puesto que això és injust. No cal dir, quan són activitats de temporada, jo són bars que no les actuen en l'àmbit diumenge, i el rest de setmana, quan no tenen feina, estan en casa de mes, no tenen feina. I no cal dir, quan treballa la peiladora, el mòdul de l'autònom és sencer, però quan treballa l'autònom o algun fill menor d'edat, el mòdul és als 50 mesos. O sigui, per fer un número de 2, no, perquè vostè ho pensava del clar, si jo com autònom guanyo un milió de drets, la nova està treballant en mi, la nova guanya 1.000 milions de drets, encara que no tinc la mateixa feina. Per això té ahir una sèrie de considerants que sempre i quan jo no tinc els treballadors, sempre i quan la furgoneta
que lo que yo tinc en l'activitat no en base de 20 quilos. Sempre i quan el meu fill major, que jo creia tota la vida que era de la comunitat familiar i que també tinc en autònomos, perquè legalment tinc de l'OMS, que en vez de pagar 40.000 pesos al mes, paga 27.000, no estigui treballant en companyia meva, com a autònom, com a auxiliar perquè tots els fills majors d'edat no són de la comunitat familiar, no són autònoms, són autònoms, però no són persones no assalariades, són persones assalariades. I per tant, vostès ja, ja no poden acabar-se o carregar-se el 50%, ja té que ser el 100% com a l'altre. Els nous són com un tracte de la vida. Vostès veuran que tenen la mateixa activitat, vostè que al meu costat, i sin embargo hi ha diferències molt grans i potser són per circumstàncies molt xicotines. Però està bé, cada un d'ells té que veure's exactament el model i parlar. Els nous tenen una sèrie d'índices correctors. Va bé i parlar. Va bé? Pues un autònom, quan treballa només miembros de la comunitat familiar, la dona o menors d'edat, tenen unes deduccions del 20%. I no vaig a treballar en IVA, l'IVA i el bonus de l'IRPF venen a ser exactament el mateix. I després tenen una sèrie de deduccions quan resulta que els treballadors que pot estar dins de mòduls, perquè hi ha una sèrie de circumstàncies en què encara que una pugui estar en mòduls, no pot estar, doncs que en vez de, segons l'activitat, hi ha un barem que tinc que sigui molt elevat, però que en algunes activitats, en el moment en què són 2, 3, 4, 5 treballadors, doncs ja no poden estar en mòduls. En aquest cas, poden estar per coeficient, no és obligatori, ni mucho menos que van ser a estimació directa. El coeficient continua seguint dins, però és més fàcil que l'estimació directa. Bueno, pues, en el moment en què això me passa, la quantitat de judicis que pots dir, en fi, que ho tinc així, però que trobo que no val la pena que s'ho llista, perquè no se'n vaig a veure com a Sant Lloc. I aquests percentatges de coeficients que els tenen són multiplicats la diferència per el 25, com la qual això no a vostès escuchen una mica més. Per això dic que cada un personalment deveria informar-se i interessar-se per la seva situació familiar. Això normalment i després vostès s'expliquen. Els mòduls s'ho han pujat una miqueta sobre la cosa. La prensa, casi toda en general, está pidiendo que el gobierno sube los módulos un 2,60%. No es verdad, yo digo así, digamos, pero no es verdad que yo estoy trayendo un quiero en moltes actividades y en algún que puja molt poquet de la diferència i en alguns casos zero. En altres com a mínim és el 3 i el 4, inclús com el cas de la reparació d'automòbil del 6%. En quant a l'altre. Estic parlant de l'elèctric. A tu toca la loteria. Bueno, la loteria és veritat és tot. Però ja es troba i se puja? Pues no és com i se puja. En canvi hi ha una que puja encobert, que és el 1% més. En l'any 93, sobre els rendiments que nos diuen el mòdul, nos feien la deducció de 10%. En l'any 94, la deducció ha sigut del 9%. I de l'any 95 ha sigut, va ser una deducció del 8%. Com a qual, 4, 6 o 3, encobertament ja n'hi ha un punt més pujat. O sea, que no es verdad que vayan a pujar del 60%, ni siquiera el 3, ni siquiera el 4, cuando es el número. El que está aquí sin un pensamiento ni a situar para todos. Les activitats que no començaren abans del 93, avui, independentment d'esta reducció del 1% i de les altres deduccions que poden correspondre per ordre de treballadors, una altra cosa absurda, però no hi ha el cas, i és que el que no té treballadors el benefici, quan en realitat devien beneficiar aquest treballador, la tira i el xamal al pago, però això és un altre problema. Li fan un 20%
discussió sobre els mòduls. Home, doncs això està molt bé. I a més és així. Però sempre i quan este senyor en anterioritat, i no diu quan, ni si fa 6 mesos, ni un any, ni 7 anys, no haver tingut una altra activitat. Entonces resulta que si yo paso años en una actividad, pero ya va a desaparecer, ahora en el tiempo igual, los nuevos, a 20 de reducción, no se nos puede complicar. En la regla de ley no puede complicar. Es seguro que vos donar su destruida, pues en una sola alta vía ante licencia fiscal, para que lo tengan bien, pues no tienen suficiente para vender los hidroquímicos que vienen en la botella. Y entonces, ¿qué pasa? Pues ponen 2 altes de IAE, se apliquen 50% cada una, y esa actividad lo paga el módulo sencer, ya vaya adelante. Y diría, pues bueno, pues no ahora que lo pague el módulo sencer, no lo colaborador, no puedo pagar 50%, menor de edad también paga 50%, no sé. Yo no estoy de acuerdo con la administración, y está así, una consulta que pregunte, si usted también está sabe, en caso de que el titular que ejerce efectivamente la actividad más de 1.800 horas se computa como un salario de agricultor. Dado que tengo 2 actividades, tanto que cada módulo, mi módulo 50%, 900 horas cada uno, 1.800 módulos completos. Lo cual, que pague el módulo completo, no los 50%. Y es lo mismo, el funcionario tiene que informar de la consulta presentada ante esta administración que tendrá que entender que la cuestión que se plantea el punto B deberá controlar la actividad por entero. Todo lo que vamos a ver en 25 de noviembre de 1993 en su definición común número 2 expone que cuando el cónyuge con los hijos menores tengan la condición de no asalariados, se comentarán el 50%, siempre que el titular de la actividad se compute por entero. Oiga, yo me estoy computando por entero, 50% no, por entero significa por entero en un módulo, no en 2. No estoy de acuerdo, no estoy de acuerdo en absoluto en la contestación de la administración a la ley tributaria, o sea que no haya problema. Bueno, en definitiva, como ustedes están diciendo que los módulos que parece que sea la panacea de nuestros males, que si no pot ser que si no pasa res, pues sí que pasa todo. Lo verdad es que la administración ha volgut a la constitució mòdul a tots perquè resulta molt més fàcil. Clar, un mòdul en 10 metres de local, 50 metres de local, tant de llum, tant de taules, tant de pagar. Y entonces no necesita haber inspecciones exhaustivas de portabilidad que siempre son duraderas y discutibles. Ya no se hace el sitio de vivir, ya no se hace el sitio del móvil, ya no podemos rescatarlos, los de vivienda ahí están. Entonces dirán todas esas problemas y lo que no pagamos de costar, también va a pagar otro. Bueno, en línea general, podría estar molt més clar parlant sobre l'altre. Jo crec que vostès ja tenen prou matèria per preguntar-me el que vulguin en quant als mòduls, però no ara enseguida, perquè vaig a passar a continuació hi haurà la llegina les consultes que siguen també elaborades en tema llavors. Els llavors no estan mal. Els mòduls que nosaltres no han descobert les mèdiques són exactament el que estàvem fent fa 4 anys. ¿Y qué resultados se van a tener? Pues sobre los ingresos ni había un tanto de beneficios y una retractación de gastos. Y punto. No en régimen de la evaluación global o más justo, pero considero que el evaluador es sin beneficio. Así, en los diarios se escribe, pero la verdad es que todos los detalles que merecen el diario yo digo que se mide única y exclusivamente a lo que es en el boletín oficial, a los secretos, al decir o al sobre. A vos que los son tan importantes como los secretos en este país, pero en fin, tiene que se mide a lo que es. En el ordinario ya se dio un libro. Así de verdad, dicho aquí que en el diario del domingo, en el debate pasado de la Universidad Valenciana, nos dice, y a eso por venir a conclusión de allá,
Llavors, a partir de l'any que ve, dels ingressos bruts que puguin tindre, dels ingressos bruts que puguin tindre, s'aplicarà el 70% de gastos sense justificar, de gastos. I l'altre 30% seran els beneficis de llavors. Sobre els ingressos bruts, ingressaran trimestralment i si el trimestre ixen un programa de treball ho presentaran igual que hasta ara el pago fraccionat negatiu, nota zero, continuaran presentant els pagos fraccionats durant els mesos d'abril, enero, abril, juliol. Igualet que hasta ara. En el 2% sobre els ingressos bruts. A l'hora de la renta, a l'hora de fer la declaració de renta, el rendiment nets serà el 30% sobre els ingressos bruts. Continua seguint injusta la situació, però no tant. Dic injusta perquè tots els jugadors tenen unes manecalles de la producció que estan veient molt de rendiment, unes altres que no estan molt de rendiment i unes altres que estan criant-les. Sin embargo, no es en consideració ni les que estan criant ni les que tenen mitjan rendiment. No les tenen en consideració que els ingressos bruts i subvencions tenen que pagar. Ni amb l'avantatge que hasta ara en coeficients vostès tenien que tenir les facturetes de tot el que pagaven, inclusive els jornals, i els jornals que els dia firmat. Uns que tenen por i primer no van a treballar de l'última sessió com a que va cobrar, i els jornals al mateix temps tenien que tindre la contrapartida d'una presentació a la Seguretat Social per tenir 300 de quota de pagar a la Seguretat Social per cada jornal. I en això hi havia una cosa molt important que en aquesta població, que és una població especialment de minofundios, perquè tots així tenen un trosset de grans extensions, hi ha moltes persones que en tinguin. Resulta que vostès ho feien. Al fer-se vostès, pues, aquests jornals no podien justificar-los. Si jo faig 1.300 d'altres, jo m'he estat 10.300 en fumigar, en afluixar, o el que siga, les altres 90.000 no es permeten, o elaborar, les altres 90.000 no es permeten, incluint una miqueta de mal, o el que siga, 70.000, 30.000 de gastos, 70.000 de beneficis. Perquè els meus jornals no es poden deduir. Bueno, pues ara sí que es poden deduir, ara no necessiten deduir-se. Aquella persona que estigui fent-se la seva feina, com no necessita justificar els gastos, resulta que d'alguna manera el jornal deriva en benefici de ningú. I si el jornal no cotitzaran renta, perquè ells tenen renta el 30% de sectors i se'ns acabó. I a l'altre, i ja el mòdul de llaurar, que havien dit els altres, i ara vostès poden presentar el que vulguin i jo si sé els contestaré. Sí. Però un moment, prepararan un micro com sempre, així que no la sortir. Bueno, este senyor de la Catalunya que està posant a Carlos. Bé, jo el puc explicar el que s'entén per mòduls en funció de la llei, però el mòdul son, a gran rato ya me olvidé que aquí nos expliqué lo que son el módulo. Una persona no asalariada es un módulo de una persona no asalariada. Y ese módulo está compuesto de un módulo de una persona asalariada es idéntica de una vez en la parte proporcional en que aquesta persona asalariada treballa i l'edat que tingui indiscutiblement perquè si té menys de 10 anys si té menys de 10 anys el mòdul de la persona asalariada és el 0,60%. Entonces sabem que el mòdul és el treballador autònom, el mòdul és el treballador no autònom, l'assalariat, el mòdul són els mètodes de local que tinga una activitat. Els mòduls poden ser les taules que tinga un restaurant, els mòduls poden ser les màquines. Això, una màquina és un mòdul, les màquines tres mòduls. I tot això és un mòdul. I pagues de acuerdo en arreglo a mòduls. Per exemple, el mòdul de una taula
i s'és mig sol, 2 taules per minut. Una taula gran, i bueno, jo porto de taules grans, no? Una taula gran de 20 persones són 2 vols, en diferents taules. I en cada activitat nos diuen quina classe de mòduls fa, que totes no són iguals. Tu tens que declarar els mòduls sueltes o vendes de Tu tens que declarar els mòduls sueltes, però al cap d'un temps passen agents tributaris i comproven que els mòduls en efecte són els que tu has dit, i si n'hi ha discrepància, pues entonces tens que anar a l'agència estatal i aclarir per quina discrepància entre mòduls tu de treball i què és tens. Més preguntes. M'ha allargat massa jo, Més preguntes. Sí, ara, el senyor que va allà al final. Segon? Sí. Que el comerciant no retindrà el 2% i que li farà l'ingrés. Exacte. Ho ha dit antes, segurament és que no estàs atent. Així mateix diari diu, i ho he llegit, que a partir del año próximo a los agricultores se les aplicará una percepción de los productos que tienen origen o de que pagan la factura. Y sobre la venta empresarial que se realicen con las excepciones que traiga. No vull dir que no isca. Si és o no és, tindrà que veure que n'hi ha conversacions o que no n'hi ha conversacions. Jo no vaig a discutir el que tinga que ser perquè no és. Però no la llei, sinó l'ordre del 29 de novembre, perquè saps l'ordre del 29 de novembre d'enguany, és molt actual, és estos dies, la tinc així, i nos diu rendimiento neto global. Y si vos, es que China, el rendimiento neto correspondiente a cada actividad se obtendrá multiplicando el volumen del total de ingresos, incluidas las subvenciones corrientes o de capital y las indemnizaciones por el índice de rendimiento neto que corresponda. Así m'explica moltes coses més i després afegim els pagos fraccionats. Els pagos fraccionats nos diu, estic parlant únicament d'agrícola, que en certes cases no mateix, però estic parlant d'agrícola. El pago fraccional se efectuará trimestralmente en los plazos comprendidos entre el día 1 y 20 de los meses de abril, julio, octubre y enero. Cada pago trimestral consistirá en el 2% del volumen de ingresos del trimestre, excluidas las subvenciones del capital y las indemnizaciones. Es un tema que va a estar, pero es que si no se va a hacer una mollar, pero inmediatamente. El sujeto pasivo deberá presentar declaración de liquidación en la forma y plazos previstos, aunque la cuota ingresada sea de 0 meses. Lo que pude decir no es lo que hiciste si sabe. Si comerç que no dos. Perdó, no n'hi ha ninguna instrucció de que el comerç es quedi dos. Perdona, no. No, supongo que alguna de les persones haureu vingut ara de la trama que estava ventilada i possiblement, no, però si no és molt gran, i possiblement puguem discrepar. Segurament, si discrepem en algo, serà que el que tinga que ser, que com jo no sé el que tinga que ser, i esta prova, però jo no sé el que tinga que ser, no vaig a ser. Jo, en base única i exclusivament en la orden que així, en la que així, en la que tinguem, que inclús tens una vida de verdad i per si hi havia algun contracte, alguna conversació que ell tinguera alguna instrucció que jo no tinguera, vaig enviar a ells un empleat meu para que tingueren, si sobre ells els 300 tenen notícies de que puguen retenir-se la pau de quan paga el comercial i després no tingueren que fer el declaració. La contratació va ser taxativa. N'hi ha que basar-se única i exclusivament en l'ordre del 29 de novembre que és la que val. Si és al moment, ja ho sabrem, però mentrestant. El comerç no tindrà el 2%. No pregunten lo que tiene que hacer, perquè no ho sé, però en funció a les hores que n'hi ha avui, de ninguna manera. Segur que no. Ara, no em diguis que de 5 dies, un mes o 3 mesos, pugui ser la disposició, jo l'acceptaré i l'explicaré. Però avui per avui, no. Ja dic, i quan em veig al diari també, i no és que diari, sols, jo ho he dit en 3 emissores de ràdio, i al·lucinava perquè dic, bueno, o és el senyor que estan informant d'una manera molt mala, o és que jo ja no sentim la madreta. Clar, immediatament, pues, es posa a estudiar
tinc tota la raó, que l'oportunitat d'anar dels companys, professionals, de moltes anys a part de l'Hacienda, i és un altre bon objectiu. El que pugui ser és no, que si algun dia pogués fer, a seguir per aquesta vida. Més preguntes. Sí. Podrà aplicar també l'agricultura? No. L'agricultura té uns índices correctors netament, però pràcticament no afecta a ninguna persona d'aquest poble. Y això s'avançarà molt, yo creo, de vista. Cuando los cultivos se radican en todo o en parte en tierras arrendadas, y dicen que el 90 sobre los ingresos procedentes de los cultivos en tierras arrendadas. Todo o en parte. En oliva no vull dir que no hi hagi ninguna charla de verdad, però n'hi ha molt poquillos. És més fàcil que la tinga que el diga, treballa l'aigua que tragues per tu i em val. Però la veritat és que n'hi ha més poquillos. En general no li afecta això a la cosa. Més preguntes. Bé, miren, Marisal moltes coses han dit, és una xarra d'estes, si volguérem ser exhaustiva, pues tindria molt que parlar. Entre altres coses, no han tocat el tema de quan una persona autònoma cau mal. Sempre, tampoc ha dit dels llauradors que n'hi ben beneficiats, tampoc ha dit dels que acaben els llauradors i després de trobar-se. Ha fet un calculió que comptant de que les terres de taronja, les fanicalles de taronja, puguin deixar 20.000 duros bruts a l'any, 90.000 pessetes, 20.000 duros, 7.000 pessetes. El llaurador no va costar un duro. Va pagar el 2% trimestral en funció de les ingressos. Però comptant 27 fanicalles a 7.000 pessetes brutes la fanicalla, són 8 milions d'euros. O per ahí, no tinc el número així. Però el rendiment net del 30% de lo que vostès estaven dient 27 fanicalles són 2.700.000 pessetes, ho he dit. 2.700.000 pessetes. El rendiment net de 2.700.000 pessetes al 30% són 810.000 pessetes. Un llaurador que faci la declaració de renda les primeres 800.000 pessetes estan exemptes. Per tant, aquest 2% que han donat a compte de les pagos fraccionats a l'hora de fer la declaració de renda van a tocar el seu tot. El problema és que llauradors purs n'hi ha poquets. Què significa que llauradors n'hi ha poquets? Que jo soc llaurador, però al mateix temps vaig a fer treball, vaig a l'almacén, o estic empleat en una botiga, o inclusive soc pensionista i cobre una pensió, i la nova pensió també. I clar, si estiguem parlant de llauradors purs, no pagarien un duro. Un llaurador que jo em dediqui a lo meu 27 fanicalles en sobren per treballar i en sobre per viure, no paguen un duro això. El que paguen no tenen que tornar. Però com aquesta renta que vostès trauen de la taronja, aquests 810.000 pessetes de les 27 fanicalles al 30% dels 2.700.000 pessetes, estan gravades a lo millor en que tinc una vivienda alquilada o un local comercial alquilat, o que tinc un DNS del banc i estic tenint un interès del capital, o que tinc una nova pensió. Totes aquestes rentes s'acumulen i a l'acumular-se paguen vostès per totes, però no soles per lo de la taronja, campos. O sigui, la taronja en pur emprat, pues molt bé, però en el moment en què es compliquen en pensions o coses similars, o els lers, entonces ja resulta que ja no hi són vostres gràcies, ja tenen que rascar-se la butxaca
perquè, a més, la major base imponible, el 100% de lo que ustedes tienen que pagar es su firma. ¿De acuerdo? O sea, que no es una manera de decir, entonces yo no me va a pagar. No en cuanto a la tolerancia, sino me espero la tolerancia. Y hasta 29 para acá, 3 meses a partir de ahí ya pagó el trabajo, ¿no? Pero pagarán usted de la tolerancia, desde todas las veces que obtinguen, usted sigue de lo que sigue, en conjunto, y entonces sí que restará su muchacha. Y con esa me va a entender que el porcentaje es elevado, porque una persona que aplegara per alguna circumstància, jo li desitjo que a cobrar 10 milions de pessetes de la seva base imponible, o sigui que jo tinc uns ingressos de 10 milions de pessetes, resulta que estaria pagant-li a l'Estat, al govern, el 56% d'aixòs 10 milions de pessetes. O sigui que al govern serien 5.600.000 pessetes i va vostè només 4.400.000 pessetes. I aquests 800.000 pessetes que hem posat tot de la roda, si no m'estiguin en això no pagaria un duro, resulta que estan vostès pagant sobre aquests 800.000 el 56%. O sigui que el que es quedaria seria pràcticament no més. D'acord? Algun moment Sí. que has dit fa un rato que els pagos, els que tenen mòduls, estaran 2 o 3 anys, o estaran, que així ja pues, se llamaran d'ara, no dirà res, però que d'ací 3 anys pues, es pot presentar i exigir residus de cobros i pagos, si no entens jo mal. En este cas del llaurador, d'ací 3 anys, què ens pot demanar així? Bé, no res. Així no pot demanar-los perquè lo que en lògica es pot demanar què li pot demanar a un llaurador? Com a mínim les factures de pulveritzat. Home, vostès tenen que pulveritzar els arbres, no diguen que vostès no pulveritzen els arbres. Poden dir, home, no me pulveritzi jo i em compre la meva podelleta i vaig i me pulveritzi. Clar, les factures de bons, perquè llavors ahí sí que vostès tindran que comprar la bona. I cualquier inspector de Hacienda, pues bé, vostè a bon alcance no faria res. Les factures del motor d'aigua, vostè està regant pel cap. Però pràcticament no li pot exigir més, perquè vostè es pot netejar els arbres, se'ls pot abruixar, se'ls pot desbastar, se'ls pot cavar i en definitiva no tenim un benefici i vostè està declarant a Hacienda un rendiment del 30% sobre el directo i com és totalment legal, ningú li pot dir cap altra cosa. Això que dic antes, a més, hasta ara el llaurador no n'està fent atesos per l'administració, però la veritat és que no s'ha clavat per ells. No creuria que si ningú llaurador que diga a mi com a tal llaurador no veig més. Ningú. Sin embargo, el que dice que també no s'ha fet dir. Molts. O obreres o el que sigui. Hasta ara el llaurador l'administració no sap. I esperem que estiguem molts anys més sense clavar. Al fons diria jo, el que jo havia dit que podia exigir era més per al comerç i la indústria que per al llaurador. Bueno, però el llaurador en 5 anys ja que sap unes que es tindrien que guardar. I més l'obligació de guardar-le per trimestres possibles, per trimestre. No tenen que apuntar-les en un impuesto, però factura pagada, factura guardada. Sense apuntar-la, però ahí està, cada trimestre. Entonces, a més ho dic, cada trimestre no és a l'any, cada trimestre, entonces totes les facturetes i ja està. Si alguna volta l'administració no hi ha demà. I en el cas del transport? En el cas del transport. I si és un altre tema, què no se pot poder si algú no va motors, se té que fer factura o no? Naturalment, que tenen que fer-li factura. Que vol dir que van a carregar. Però li poden fer factura, però no s'acoten que ningú li prohibeix a vostè que sigui vostè no s'ha de portar del seu cotxe i es porta als trocs. Con la qual l'administració té més beneficis poder-li justificar a vostè que el seu abono li ha portat un camioner o un motocar, se l'ha portat a vostè i no sé què passa. Llavors que vostè el contrari, perquè la prova de la seva culpabilitat la tindrà que fer Hacienda, no la té que fer vostè. Vostè no té que demostrar que és innocent. Té que ser ell el que demostra que vostè és culpable. Que ho demostre. Més preguntes.
està contentant també, igual, o específic, exactament igual. Els ingressos per la venda de l'activitat, de part de l'activitat, són ingressos de l'activitat. Això és una injustícia com un templo que jo confio que més pronto o més tard Hacienda tinga que rectificar. O sigui, que vostè té 20 anys i per les circumstàncies va inevent 5, per lo que sigui. I si 5 faricats són ingressos de l'activitat, la diferència del que vostè li va costar o l'ha heretat, entenguem-nos, però no com una venda d'una casa que diu que va pujar i a termes de deduccions i que a 20 anys ja no paga, no, sinó que vostè és eterna que la va heretar fa 30 anys de son pare, que en l'escriptura posava que valia 2.000 pessetes, no diguin que no, que jo l'he vist alguna vegina, i vostè ha dit que va caer la vida de en 4 milions de pessetes. Ingressos de l'activitat de l'any. Com pot ser que no siguin ingressos de l'activitat quan vostès venen tot el patrimoni? Si vostès diuen jo ara les venc totes les fabricades que tinc, totes, i em donen de baixa allà o no, immediatament estan exemptos, no paguen un duro. Més preguntes. contarà un poc com anava la seva trajectòria com a president de la Ciutadania que queden uns dies per a que acabi el mandat. Bé, el cert és que estic desvenit, encara que sigui un poquet de pedanteria, de la labor que s'ha desarrollat en este centro olivense durant els 3 anys que ha estat esta junta directiva. Crec que s'hauria pogut fer moltíssim més, però la situació econòmica de la població, la crisi, la tan encarada crisi, nos ha fastidiat per a no poder fer més coses. Antes que res, voldria dir que el centre olivense és una entitat que si no estaquera en Oliva, crec que es tindria que fer. Està fent una funció social en Oliva com difícilment una altra entitat particular com esta podria fer-la.
I d'això dona fe les reunions de moros i cristians, de les juntes de moros i cristians que fan així, dels passos de Setmana Santa, dels gremis d'hostaleria, dels afectats per la llei de costes i per un sinfí de persones més que nos demanen el local. I ja dic que aquest sinfí de persones més poden ser les parròquies que en un moment determinat han vingut així a celebrar les seves coses, les falles que han vingut així a fer els actes d'exaltació a la Fallera Major. Pràcticament aquest local ha estat empleat per tot el poble sense inclús haver sigut socios. Independentment d'això, en este període que nosaltres estem, li han donat quizás cantera nova a Via Fresca, una junta nova més jove, en ganes de treballar, en il·lusió, li han donat un altre aire més democràtic, més liberal a este centre. Hem acabat, jo crec que per sempre, en la mentalitat que tenia la gent que esta entitat era un casino de caciques. S'han acabat els caciques, així són gent de tota classe, tots treballadors, de totes les esferes socials. Han intentat donar-li un aire cultural que de hecho crec que si s'ha replegat antes vostès hauran vist la quantitat de xarles que s'han fet tocant temes tan importants, i permetisquen per no deixar-me en cap, que ho tinc així apuntat, d'obligacions fiscals del llaurador, els temes i problemes d'oliva que va vindre el senyor alcalde i va ser un èxit, l'ensenyança en oliva i va vindre un professor d'EGB, uno d'FP i l'altre de BUC, la sanitat en oliva, que va vindre la directora de l'ambulatori, per la normalitat del valencià, que pese a que va estar una xarra una miqueta polititzada, perquè cada un volia portar-se el gat a l'au i a les distintes persones que van acudir així, però va ser un verdadero èxit. Vam fer una xarra que era el futur de l'agricultura, que puesto que estem en un poble llaurador resulta que és fundamental pel poble d'Oliva i per tots els olivens. Una altra xarra sobre els objetors de consciència, que avui en Oliva n'hi ha molts. Una altra xarra sobre el SIDA, que ja en diran vostès. Una altra sobre l'agricultura en el context internacional, o sigui, el GATT, en què no es podia afectar aquest tractat internacional sobre l'agricultura. Vam fer un altre anàlisi i perspectives de la transició, o sigui, què passava en Espanya des que va entrar la democràcia. Es va fer en un gran estudi, més relaxat en el futbol en la Comunitat Valenciana, on va vindre el nostre paisà Manolo Mestre. Després vam tindre la caïda de los imperios según la Bíblia, on va vindre un catedràtic de la Universitat Pontifícia de Roma, va estar de meravella, i després el turisme en Espanya i la singularitat peculiar del turisme en Oliva. Oliva no oblidem que és una població agrícola, però unes perspectives turístiques extraordinàries i desenvoluparen, per tant són temes tots que són importants. I el meu és un tema d'oportunitat. Vaig dir l'altre dia aquesta distribució que nos afecta pràcticament a tot Oliva, perquè tots són els xocotets empresaris o llauradors, i considerava que devíem informar a la gent. Per tant, Oliva, l'entitat, el centre olivense, està prestant una labor al poble d'Oliva. Referent al tema que els nostres telespectadors coneixeran més de prop, per allò que els col·loquis, alguns, no tot això per desgràcia, s'han retransmitit, un poc ha costat molt de pensar el tema, de buscar a la gent, un poc, i de fer que la gent vinga, perquè el més difícil és fer que la gent vagi al puesto i s'impliqui. Pues senzillament no. Ha tingut l'enorme sort que a totes les persones que m'ha dirigit m'han acceptat el vindre a fer la xarra. Totes han vingut d'una manera totalment desprenguda, no ha hagut ninguna que cobrara un sol cèntim, ni siquiera de desplaçament, ninguna, i ha sigut un verdader èxit. Quizás el que s'ha vaig notat en algunes més que en altres, és la falta d'assistència. El centre olivense ha fet un esforç en totes i ha repartit cartells per tots els comerços d'Oliva perquè la gent sabera que es feia la xarra, perquè pogueren vindre. Tots saben que és totalment gratuïta l'entrar i
i en realitat en algunes, no en totes afortunadament, l'afluència de gent ha sigut menor que la importància del tema. En quant al mateix centre d'Olivença, un poc per donar a conèixer a la gent que no sap encara quines activitats es realitzen així o què pot fer si un està associat, què ha de fer per associar-se, muy bien. que poden interessar. Muy bien. Esta entidad es una entidad eminentment recreativa. En això quizás estaria tot dit, però nosaltres no ens conformem en que sigui única i exclusivament recreativa, volem que sigui cultural també. I tinguem una biblioteca on tinguem 1000 i pico de volúmens a disposició de tots els socios sense que ningú li costi un cèntim el poder llegir 1 o 2 o 27 llibres si vol a l'any. Independentment, clar, s'adquireix la premsa valenciana davant de les províncies, 2 premses madrilenyes i una sèrie de revistes perquè la gent estigui totalment informada. Juguen, així venen la gent a recrear-se, tinguem un comedoret que poden vindre els amics a dinar, o els amics o familiars, en una cuina extraordinària perquè afortunadament tinguem un gran proveedor, tinguem un equip, dos equipos en divisió d'honor de billar, divisió d'honor en la província, o sigui que no estem parlant d'aficionats, tinguem un equip de gigons que juguen a futbol, en el futbol de penyes, en el tenis, que vamos, ni més ni menys, no és per la representació que pugui tindre el centre, sinó per a donar-los així a l'afició dels fills dels socios. Entre altres coses, Me recordo que al principi vostè apostava per reciclar, o millor dit, perquè s'apuntava més gent jove, no? Sí. Va ser una de les seves promeses, no? Com ara que ja està acabant-se, ara que ja està acabant-se, tinc que dir que no s'ha complit. Indiscutiblement tinguem alguns socios més i alguns menys. O sigui, molts que s'han donat de baixa perquè desgraciadament la mitja d'edat de socios és molt major i alguns s'han mort i altres en realitat ja no eixen de casa i s'han donat de baixa. Damunt, quan nosaltres intentàrem reformar això, aquesta entitat, la gent per por a que no estaguera els seus mitjos presos, que es va explicar molt bé, sí que crec jo que podien estar, però en fi, que no estaguera al seu alcance el que tenien que pagar per a reformar això, alguns també se'n van anar a casa. Tinguem alguns gent jove, tinguem molta gent que antes no era socios, que ara són socios. Especialment la gent jove ve atraguda més que res per el billar. Però en el que jo considero que és un fracàs meu personal i de tota l'entitat és de que no ha vingut la gent jove que jo esperava. I insistic i la cride, Oliva necessita el centre olivense i el centre olivense necessita que els olivans vinguin a fer-se socios de sí perquè no tinguin més ingressos que les quotes dels socios, que a més són econòmiques. No vull fer comparacions en altres entitats del poble, però aquesta paga menys que ninguna altra. I sin embargo en aquestes quotes es manté i en aquestes coses fem tot això per al poble. Aprofitant que té la càmera de televisió d'Oliva, sí. Decidí donar l'oportunitat a que faci un cridament a la gent d'Oliva sí. perquè s'apunte, o sigui, una miqueta de publicitat i de passo es explica què ha de fer si vol afiliar-se o apuntar-se al centre. Que sàpiguen quin mètode ha de seguir o quins passos ha de fer. En estos moments voldria tindre una eloqüència enorme per a poder convèncer a tots els que estan mirant i que tingueren a apuntar-se. Com ja he dit antes, jo acabo en el mes que ve, que es farà nova assemblea, no em presento a l'elecció. Sin embargo, estic tan convençut que el centre està fent una funció social en Oliva extraordinària. Estic tan convençut que Oliva necessita aquest centre que jo els demanaria a tot el món, i així no exceptuo edats, encara que el futur està en els joves, que vinguin a apuntar-se. La quota d'ingrés és mínima. La quota d'ingrés és l'equivalent a una quota anual, la de l'any anterior, que en aquest cas concret de l'any passat van ser 12.000 pessetes. Enguany estem acabant de l'any, direm que l'enguany ha sigut 14.000 pessetes. Entonces només seria la quota d'ingrés de 14.000 pessetes més la quota de l'any en l'època que entrara. I prou. Si per 12 o 14.000 pessetes un no és soci del centre és perquè no té carinyo al centre i perquè no vol col·laborar. Perquè el centre o no el coneix, perquè el centre està fent una gran funció en Oliva. Vale, pues agrair-li tota la seva atenció i tots els
els seus cridaments que m'ha fet. Nosaltres hem intentat complir-la i esperem que no quedi així la cosa. Jo agraïsc a la televisió de l'IA l'oportunitat que em dona per fer això, es agraeix les atencions i les consideracions que hem tingut, que a més també hem tingut sempre d'una manera despenguda, i ho dic públicament, sense cobrar un duro, a altres xarles. Es donen les gràcies perquè també crec que igual que, encara que sigui totalment distint, igual que el centre està fent una gran funció, la televisió de l'IVA la necessitem. Vale, moltes gràcies.